L'ePAC és una eina que permet corregir PACs amb un iPad. Per accedir a l'aplicació has d'introduir les teves dades d'accés al campus. Després selecciona l'assignatura que vols corregir i avaluar. Les activitats es mostren de la mateixa manera que al RAC. Selecciona l'activitat que vols corregir. La primera vegada que entris hauràs de descarregar totes les PACs. Un cop acabat el procés de descàrrega, podràs obrir la PAC de cada estudiant. Si un estudiant no té cap activitat associada, vol dir que no l'ha enviat a través del RAC. Per a corregir una activitat, prem sobre l'estudiant que vols avaluar i després sobre la seva activitat. Quan s'obri l'arxiu, podràs corregir-lo fent les anotacions que necessitis. Si t'equivoques, pots esborrar una zona concreta o netejar-ho tot. Podràs anar corregint totes les pàgines de la PAC. Al finalitzar, podràs assignar una nota a l'activitat i no t'oblidis de deixar els canvis. Quan ho tinguis tot, nota i correcció, deixa tots els canvis al teu iPad. Els canvis que estàs guardant són al teu iPad, però encara no s'han pujat al RAC. Quan ho tinguis tot, podràs publicar les notes al RAC. Recorda que encara que deixis la informació al teu iPad, si no fas aquest pas, l'estudiant no rebrà cap informació. El sistema t'avisarà un cop la pujada s'hagi completat. L'estudiant podrà consultar la nota al RAC i veure la seva activitat corregida en un PDF adjunt en l'espai de comentaris del RAC. És important que recordis que si descarregues 2 o més vegades les PACs d'una activitat, es mantenen les correccions i les notes fetes anteriorment. Així doncs, podràs fer-ho tantes vegades com necessitis sense perdre la informació.